Hola, què tal? Soc en Dani i avui, com cada dilluns, et porto cosetes de la vida a Suècia. I avui possiblement un capítol una mica dens, però força interessant, perquè avui parlarem de com es gestionen els impostos a Suècia. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. El sistema fiscal suec és una peça clau per garantir el funcionament dels serveis públics i el benestar de la població. A Suècia es paga tant per allò que es guanya com per allò que es consumeix. I tot això forma part d'un engranatge que manté en marxa les escoles, hospitals, carreteres i molt més. Un dels impostos més importants és el que es paga pels ingressos personals. I aquí és on entra al joc l'impost sobre la renda, que es divideix en dues parts. Per una banda, tenim l'impost municipal, que pot anar entre el 29 i el 35%, depenent del municipi on vius. Aquest impost no va a l'Estat, sinó que es queda a la teva ciutat o regió. És a dir, els diners que pagues amb aquest impost serveixen per cobrir serveis com l'escola del teu barri, el centre de salut, el transport públic o la neteja dels carrers. Per altra banda, si tens un sou més elevat, has de pagar un impost estatal addicional. Això passa si guanyes més de 613.900 corones sueques a l'any, que són com uns 56.400 euros. A partir d'aquest límit, tot el que guanyes de més es paga un 20% extra. Doncs per exemple, si pagues un 35%, i un 20%, un 55%. Però aquests diners sí que van directament al govern central per cobrir serveis a escala nacional. Poso un exemple. Si una persona guanya 700.000 corones a l'any, que serien uns 64.200 euros, pagarà aquest 20% addicional només sobre la diferència, que són unes 86.100 corones, o sigui, uns 7.900 euros. És a dir, no el 55% del total, sinó del que és increment o que està per sobre del límit, que són aquestes 56.400 euros, sí, 56.400 euros, que seria aquest límit. Ara bé, no tots els municipis posen el mateix tipus impositiu i això pot semblar curiós. De fet, cada municipi té la llibertat de decidir quin percentatge aplica, dins d'uns límits. I aquí és on entren en joc les necessitats de cada zona. Si un municipi té més serveis a cobrir o menys ingressos, pot augmentar el tipus impositiu per garantir que no falti res. En canvi, municipis més rics o amb més gent, amb sous més elevats, poden recaptar molt en percentatges més baixos. És a dir, potser paguen menys percentatge, però recullen prous diners igualment també perquè la base impositiva és més gran. Per això passa que els municipis amb més recursos poden permetre's tenir impostos una mica més baixos sense perdre qualitat en els serveis. Pel que fa a l'IVA, que en suec es diu moms, aquest impost es paga quan compres qualsevol cosa i té diferents nivells. El més habitual és del 25%, però també hi ha un del 12% per coses com els aliments i la restauració, i un 6% pels serveis culturals, llibres o transport públic. És un impost indirecte, però no te n'adones tant com quan reps la nòmina, però és igual d'important per a les arques públiques. Un altre impost destacat és l'impost sobre la propietat. Encara que Suècia va eliminar fa temps l'impost sobre el patrimoni, sí que manté un impost immobiliari pels propietaris d'habitatges. Aquest impost és del 0,75% del valor fiscal de la propietat, amb un màxim d'unes 8.875 corones anuals, que vindrien a ser uns 815 euros. També hi ha impostos orientats a promoure el consum responsable d'energia. Per exemple, es paga uns 0,032 euros per cada quilowatt-hora d'electricitat consumida, uns 63 cèntims d'euro per litre de gasolina i uns 42 cèntims d'euro pel litre de dièsel. Si parlem de calefacció, s'aplica un impost de 1.190 corones per tona de CO2 emesa, que serien uns 109 euros.
L'objectiu d'aquests impostos no és només recaptar diners, sinó també incentivar l'ús eficient de l'energia i reduir emissions. Tot aquest sistema l'organitza l'Agència Tributària Sueca, coneguda aquí com a Skatteverket. Aquesta institució no només gestiona els impostos, sinó que també s'encarrega del registre civil i de controlar que no hi hagi frau fiscal. Cada any, tots els residents que hem tingut ingressos hem de presentar una declaració i normalment és un procés senzill perquè ja rebem un esborrany amb tota la informació recopilada. Només cal revisar-la i confirmar-la per alguns dels canals que ofereixen, com pot ser la app, la web, SMS o fins i tot per telèfon. Ara bé, no pagar els impostos o fer trampes com treballar en negre és un delicte greu. De fet, pot arribar a comportar penes de presó. També pot passar que, si no pagues alguns impostos, com el de la circulació del cotxe, el cas passi a l'Agència d'Execució de Deutes, coneguda com a Kronofonden. I això sí que pot complicar molt les coses. En definitiva, el sistema fiscal suec és un mecanisme sòlid i transparent que busca equilibrar responsabilitats i garantir que tothom contribueixi, en la mesura que li toca, al benestar comú. I malgrat que pot semblar que es paga molt, els serveis que s'ofereixen a canvi sovint justifiquen aquesta contribució. Insisteixo, sovint, perquè, com a Catalunya, també tenim problemes, però això ho deixarem per un altre capítol. I fins aquí aquest episodi, dedicat al sistema fiscal suec. Com has pogut veure, no és perfecte, com cap sistema, però ofereix algunes idees i mecanismes interessants que poden fer pensar. A vegades, veure com funcionen les coses en altres països ens serveix per agafar perspectiva, per qüestionar-nos, per inspirar-nos i fins i tot per millorar allò que ja tenim. Comparar no és copiar, és comprendre i adaptar. I potser en aquest vals fiscal que tots ballem d'una manera o altra, ens convé escoltar altres músiques i provar nous passos. Moltes gràcies per compartir el teu temps amb mi i ens escoltem al proper episodi. I no, aquest cop no tenim cançó al final. Fins aviat!